Senyores i senyors, benvinguts al teatre. En breus instants començarà l'espectacle. Els preguem desconnectin els seus telèfons mòbils. També els recordem que no és permès fer filmacions totals o parcials de l'espectacle, ni fotografies en flash. Passin una bona estona i moltes gràcies per venir. S'ha mogut. Sí, s'ha mogut. Sabeu com es diu aquesta història? És en Nil i la casa de xocolata. En una caseta, aquesta, la més petiteta, situada al cantó del bosc, hi vivia el Nil i la seva família. El seu pare era llenyataire. I la seva mare era pastissera. En Nil cada dia anava al seu hort a cuidar les seves delicioses maduixes. Hola! Quines delicioses maduixes m'estan sortint. Se'm cau la bava només pensar-ho. La mare em podria fer un pastís amb molta nata i també molta xocolata. Ai, que gormand que soc. Van anar a la ciutat i sabeu què li van comprar? Una bicicleta! És la bicicleta que m'estima. És la bicicleta, tot el món i vol pujar. Així sempre trobaré el camí cap a casa meva. I un altre aquí. Ai, mare. No t'hauràs allunyat de casa? No, a que no m'he allunyat de casa? No, que no, va per aquí jugant una estoneta. Mai havia vist unes cireres tan grans. Hola, a la una, a les dues, i a les tres. Us haveu fixat aquí als núvols? Uns núvols una mica estranys. Aquí d'allí té forma de conill. Quina son que m'està agafant. Unes molletes de pa boníssimes. Una molleta i una altra molleta. Què veu el Nil? Nil! Que em podria ajudar, Formiguet? Estic molt trist i molt desesperat. No t'hauràs menjat tu les meves molletes de pa. Molletes de pa. Quina poca categoria. Ai, nosaltres les formigues mengem arrels dolces i fulles tendres. Ara ve l'olfacte. Veuràs que molt a prop d'aquí. A veure. Sí que sento una... Ara mengem una mica. Agafem forces i després una bona migdiada i després marxarem els dos cap a casa. Aquí va.
fa pudor, Anna. La Carbonella i l'Helio van pujar a l'escombra màgica. Sí. I van volar. I volar. Però això és molt sèria, que se m'ha perdut el nen. Ai, és un poble, això. No, és un poble de muntanya, allà. Calla. Resulta que la cosa va anar més i més que bé. Que l'Elliot va robar la poció màgica. I cada vegada que la mare del nit feia un pastís i posava una gota d'aquella essència, i la gent amb olorar aquell pastís es quedava encantada i no paraven de comprar pastissos. I vet aquí un gat. I vet aquí un gos. Que aquest conte ja s'ha fos.